Doncs bé, avui us proposo per aquests dies un altre experiment. Mireu què he preparat. He preparat tot aquest bol ple de vinagre. Segur que les mames tenen a casa perquè li tiren a l'amanida. I tinc un altre ou. Què hem de fer aquests dies? Posarem l'ou en el vinagre i esperarem 2 o 3 dies. I veurem què passa. Ja us explicaré. Segurament ho faré per correu electrònic. Nois, noies, cuideu-vos molt i cada dia llegiu una miqueta, escriviu una miqueta i sobretot, cuideu-vos molt. Adéu. Mireu com bota. Mireu que xulo. Proveu-lo, us ho passareu molt bé.